Sant Jordi és la festa del llibre més gran del món i la més bonica, i és nostra. Per tant, això és extraordinari i jo estic absolutament agraït de tot el que pugui passar durant tots aquests dies. Abril és un mes meravellós. Jo dic sovint que començo a entendre el que he escrit quan els lectors m'ho expliquen. I no és una broma, perquè la visió dels lectors és diversa, variada, contradictòria a vegades, però a vegades saben trobar escletxes en què l'autor no s'havia posat i coses que no havia entès, i els lectors les entenen i les expliquen. I això és molt enriquidor. Bé, són dies molt intensos, no?, perquè ho concentrem molt en pocs dies, especialment el dia de Sant Jordi. Està molt bé que es facin coses prèvies a Sant Jordi, com avui a l'Altell i altres signatures que s'organitzen. És una trobada maca, perquè al final tu estàs molta estona sol davant l'ordinador treballant amb l'obra, i per mi l'obra no està acabada fins que no la llegeix el lector i la fa seva, no?, i et retorna. I avui, en dies com aquests, tens la possibilitat que et facin aquest retorn, no?, que et diguin que els ha semblat l'obra, que els ha emocionat, que els hi signis el llibre, que parlis una estona amb els lectors, i això realment és bonic per ells i per nosaltres. I també està molt bé compartir aquesta experiència amb altres escriptors, i a vegades et trobes escriptors que et mires, no?, i que t'agrada molt el que estan fent, i al revés, autors que també coneixen la teva obra, i hi ha un intercanvi que ens enriqueix molt, la veritat. Home, és molt emocionant, perquè al final, també per la meva feina, estic molt acostumada a les pantalles, i quan trenques amb això, ja estàs fora d'Instagram i tot això, i pots parlar realment amb la gent i et donen la seva opinió, jo crec que és molt bonic, molt emocionant, perquè a més els comentaris solen ser positius.